Rafael Nadal torna a ser el número 1 del món. El menorquí ha passat per la final de l'Obert de la Xina després que el xec Tomàs Berdych es retirés amb un 4-2 a favor del mallorquí per molèsties a l'escenari. Nadal suma així els punts necessaris per destronar el serbi Novak Djokovic. Bon dia, en parlarem en el temps d'esports, però d'altra banda, els docents de Mallorca han aprovat tornar a fer classe després de desconvocar la vaga de manera temporal. La Federació de Pares debat avui quan es produirà el retorn a les aules. Tot això, aquesta suspensió temporal no comporta el retorn a la normalitat als centres, sinó que, segons el comitè de vaga, reserven el dret a seguir amb les iniciatives de pressió de la conselleria quan ho considerin oportú. En aquest moment s'està a l'espera que el comitè de vaga, una vegada escoltats els pares que estan reunits en assemblea a Marratxí, anunciï el començament de les classes i el full de ruta que seguiran a partir d'avui. Recorden que el divendres matí el president José Ramón Bauzá va demanar, quan es negociava, que les classes havien de començar dilluns. Són dues de les notícies destacades de la jornada d'avui dissabte 5 d'octubre. N'hi ha més, són aquestes. Bones xifres en ocupació hotelera a Menorca durant el mes de setembre. Alguns establiments de l'illa n'han assolit un 90%. L'arribada de turistes nacionals s'ha repuntat juntament amb la d'anglosos i alemanys. I aquesta bona ocupació ha beneficiat d'altres sectors relacionats amb el turisme. A més, els hotelers s'asseguren que la majoria dels seus establiments romandrà oberta fins a principis de novembre. El govern preveu que enguany començarà a arribar part dels 330 milions d'euros del conveni de carreteres amb el govern de l'Estat. S'estima que abans de l'any 2016 Madrid hagi complert amb el pagament derivat d'una sentència del Suprem que donava la raó al govern de les Illes quan Zapatero va rescindir el govern. A les Balears hi ha 10.000 petites i mitjanes empreses, la majoria microempreses amb menys de 5 treballadors, segons dades de la Pimen. Ara es podran beneficiar de la nova llei de suport a l'emprenedor que provoca que a partir del 2014 no hagin d'avançar l'IVA de les factures impagades i deduccions a aquelles empreses que reinverteixin els beneficis. Solla celebra els 100 anys del seu tramvia elèctric. El mateix automotor que va fer el viatge inaugural fins al port de Solla l'any 1913 va fer ahir el trajecte commemoratiu traslladant la comitiva d'autoritats presidida pel president José Ramón Bauzá. El descobriment d'una placa commemorativa i d'un mural ceràmic de l'artista Joan Gardi han format part de les celebracions que recorden que aquesta fita va ser una passa més en la modernització del poble. I si sou amants dels animals, aquest cap de setmana teniu una cita a la segona trobada d'Animal Party que té lloc a Palma. De fet, els seus organitzadors la presenten com una trobada a la qual tenen cabuda molt més que els cans i els seus propietaris, i el lloc triat és el Parc de la Riera. Tant com avui com demà, l'Animal Party ofereix als visitants tot tipus d'estants de venda de productes dirigits a les mascotes, a més d'una pista de demostracions i de xarles i conferències. La notícia esportiva del dia, ja l'heu vist a l'obertura d'aquest Notícies Migdia. Rafael Nadal ha recuperat el número 1 del món després de superar el xec Tomàs Berdych i passar a la final de l'Obert de la Xina. És la tercera vegada que el mallorquí assoleix el cim del tennis mundial i a partir de dilluns iniciarà la setmana 103 al capdavant de la llista ATP. Després repassarem la trajectòria del manacorí com a número 1 del món. I duel demà migdia també són molts de dos exprimeres. Un Mallorca enratxat en 10 punts sumat del 12 darrers repunt Saragossa, que també cerca la remuntada a la classificació. L'Hospital de Llevant de Manacor suma el segon empat a casa. El Palma Arena ahir va ser 3 contra el Peñíscola. Després ho veurem tot. We'll be right back.